Amel Inbrand som una empresa familiar que fou fundada l'any 1864 a Caen, Normandia. Actualment estem presents als 5 continents, ja bé sigui en plantes de producció pròpia o bé amb xarxes de comercialització. Ens dediquem a la fabricació i comercialització de material escolar i d'oficina, com llibretes, quaderns, carpetes, estoig, agendes, entre d'altres materials. La nostra aplicació Scripsy permet als usuaris connectar el paper amb el món digital. L'any 1993, el grup inicia el seu procés d'expansió internacional, justament amb l'adquisició de Henry, a Flaçà, Girona. Actualment, som més de 100 treballadors i una facturació propera als 40 milions d'euros, majoritàriament amb la nostra marca insígnia Oxford. Oxford, compromès amb la sostenibilitat, és la primera marca certificada Ecolabel. Qualitat, sostenibilitat, innovació i marca són els pilars de la nostra empresa.